Seguro que sembrarás, que cuidarás. Seguro que arribará el agua, que sentirás el vent, que farà calor. Segur que no tot eixirà com esperes, però comptes amb el nostre suport per a sentir-te segur. Contracta la teua pòlissa d'assegurança agrària amb l'ajuda del Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, Govern d'Espanya.